meva invitació. Ja veieu, diuen que la societat avança, però el progrés sempre s'entès tan donar davant de la cultura. Aquest teatre, que tan bons moments ens ha donat a tots, desapareixerà d'aquí ben poc. L'ocuparà una gran superfície de roba low cost. Així que el nostre exquisit vestuari de sastreria serà substituït per samarretes fetes a la Xina. Va, però no és moment de posar-nos tristos. Si heu volgut organitzar aquesta trobada amb els que en algun moment heu tingut relació amb aquest teatre, és per fer-lo tornar a la seva màxima esplendor, encara que sigui per una sola nit. Així que ja pot començar el show. Molt bé. Vet aquí una història que us farà plorar, dues dones i un destí. Fem que es diguin Mina i Tona per anar al gra, però no es diuen pas així. La Mina és un tros de pa, però viu amb la inseguretat que donen els errors de joventut. Tona sempre sap què es fa perquè té més seguretat i tot el que us penseu ja ho ha viscut. Amb aquest bagatge us preguntareu per què es troben malament. Ja us ho explicaré, potser. Mina és fina, però està com un llum. Tona és mona, però té massa fums. Mina vol ser molt mona, Tona vol ser molt fina. Mina vol ser la Tona i Tona Mina. És que Tona s'adona que Mina té encant. Mina opina que Tona és brillant. Tona vol ser la Mina